També ja estem en condicions d'explicar-vos qui ha estat la guanyadora del cartell de festes. Aquest any ha estat la Roser Matas, amb un cartell que no va admetre discussió, un cartell que va agradar moltíssim, jo crec que agradarà molt a tothom. El cartell avui no el veureu, el cartell el presentarem la darrera setmana de juliol, però sí que volem ja fer-vos coneixedors de que la Roser ha estat la guanyadora aquest any d'aquest cartell, que repeteixo, jo crec que rebrà doncs, la unanimitat de tothom, perquè realment és un cartell que simpàtic, molt maco i que no va admetre cap discussió. És a dir, es van presentar 52 obres. Tenim dos finalistes també, en la Cristina Grau i en Roger Vila, que són els dos cartells finalistes que van quedar. Els olotins, tothom tindrà l'oportunitat de veure aquests cartells que els tindrem exposats en l'hospici durant les festes d'altura, i per tant també tothom podrà veure, perquè hi ha idees molt, molt bones, hi ha cartells, al final has de triar un, però us podeu imaginar que entre 52 doncs, hi ha propostes molt divertides, atrevides, simpàtiques, a vegades acabes escollint un cartell o un altre a partir de criteris de cartellístics, però que hi ha idees boníssimes i les descobrireu doncs, gràcies a poder fer aquesta visita.